Temps plàcid avui dimecres a tot l'arxipèlag. Ha passat una cua de front que a primeres hores deixava el cel més enterbolit, sobretot a punts de Menorca i Mallorca, ara però ja el cel pràcticament destapat. Vents de llebeig i temperatures fins i tot més suaus que les d'ahir. Avui ja, per exemple, a Artà, on són aquestes imatges, hem arribat a 23 graus, amb una mínima alta de 13, 5 graus més que la d'ahir. I fixeu-vos, aquestes són les imatges d'avui matí de Cala Galdana. Cel més enterbolit, blanquinós, amb aquesta situació a la mà una mica moguda a causa del vent de component sud, que feia que el litoral de mitjorn de Menorca la mà estàs un poquet més alterada. Així tot, tranquil·litat amb ones que no passaven dels 50 centímetres. Molt bon dia. Una situació, per tant, marcada per l'anticicló un dia més, per aquesta cua de front que passava a primera hora. Ara el cel està pràcticament destapat i s'enfinen les temperatures. Ja arribam ara a 24 graus, per exemple, al nord de l'illa de Mallorca. Començam amb les imatges de les darreres hores que ens mostren aquesta sortida de sol que hem tingut avui, molt vermellosa, gràcies a la presència d'aquests núvols que a primera hora passaven per damunt l'arxipèlag. Fixa-vos, també una imatge des de Palma a primeres hores. Després el cel s'ha anat estirant a poc, però així tot quedava qualque pinzellada de núvols alts. Temperatures molt i molt suaus en aquesta hora. També les mínimes, ara en farem un repàs, unes mínimes que avui han quedat suaus a causa de la presència d'aquests núvols. Fixeu-vos, després, el cel totalment destapat en aquesta imatge d'Esporles de mig matí. Mínimes que precisament a Menorca quedaven molt i molt altes. Per exemple, avui a Ferreries, mínima de 15. 15 també la mínima que han tingut a Ciutadella. A Cala Galdana era on baixaven més, 9 graus de temperatura mínima. 13 des mitjorn gran en Es Mercadal, 15 a Fornells, 14 graus de temperatura avui mínima que hem registrat a Mahó. I també a Mallorca, temperatures ben suaus. Per exemple, avui a Palma, a la zona de Porto Pi, la mínima també quedava en torn a 15 graus. 14 a Cala Ratjada, 14 també la mínima de Montuïri, a Porto Colom, 13 a Santa Margalida, 13 a Sauba o 12 a la mínima de Solla. Fixeu-vos també a Eivissa i a Formentera. Ben suau les temperatures. En aquest cas, per exemple, a Sant Francesc avui una mínima de 14 graus, 13 a la de Vila, 13 també a Sant Carles, 8 de les més baixetes a Sant Joan, també a Sant Rafel o a la zona de Sant Agnès. De moment, per tant, una situació de temperatures mínimes un poc més elevades. Sí que esperant que aquesta pròxima matinada refresqui aquesta temperatura. Ara veiem com tenim la situació. Anem a cap al mirador de la Mola. De moment, temps molt, molt tranquil a Formentera. Cel totalment destapat amb una temperatura que és de 19 graus i vent que bufa fluix de mestral. De Formentera anem ara cap a la zona de Mallorca. En aquest cas és Santa Ponça. 19 graus, cel molt, molt estirat, molt blau ja en aquesta hora. 19 graus per a Santa Ponça, però cap a la zona nord de l'altra punta de Mallorca la temperatura ja s'enfila fins als 24 graus. I ara, en aquest cas, anem a Menorca per conèixer com tenim la situació a Ciutadella. També molt de tranquil·litat, 18 graus de temperatura ben que bufa de mestral. Avui el termòmetre s'ha enfilat ja a punts de Menorca fins als 21 graus. De moment, per tant, temps plàcid, ha passat aquest front a primeres hores, després ha quedat el cel pràcticament destapat. Aquí el tenim, ha anat travessant la zona de l'arxipèlag, però fixeu-vos ja en aquesta hora, en aquesta darrera imatge visible del satèl·lit Meteosat, com tenim el cel completament destapat. Encara la pertorbació, que està situada just al nord-oest de la península, i deixa algunes tempestes també cap a l'àrea del Pirineu. De moment, per demà, la situació continuarà marcada per la tranquil·litat a tota la zona de la Mediterrània Occidental. Una altra vegada en superfície, l'anticicló dominarà el temps de tota la banda del ponent de la Mediterrània i també aquí a la zona de l'arxipèlag. Situació tranquil·la, per tant, avui cap vespre continuarem amb el cel pràcticament destapat, a Eivissa i a Formentera, també a punts de Mallorca, només qualque núvol prim molt poc important, temperatures sense grans canvis, avui amb aquestes màximes pràcticament arreu per damunt dels 20 graus. També a Menorca, situació tranquil·la, 19-20 graus avui cap vespre, amb vent que bufarà de llebeig i una situació a la mà marcada per la maró, amb un metre com a molt les zones, cap a la zona nord de cada illa, àrees de marejola, fins i tot mà arrissada. Per demà començarem la jornada amb una situació tranquil·la. A primeres hores podrien tenir qualque banc de boira cap a l'interior de l'illa de Menorca, després cel destapat i com a molt qualque núvol prim. També vent fluix i demà serà de llebeig, una situació marítima molt semblant a la d'avui, àrees de maró amb ones entorn a mig metre d'altura cap a la banda del mitjorn de Menorca i molta tranquil·litat cap al nord. I temperatures mínimes més baixes i màximes un pèl més altes s'enfilen demà. També cap a l'interior de l'illa de Mallorca. Demà les màximes ja se podran enfilar per damunt
dels 24 a 25 graus fins i tot, amb un ambient assolellat, a primera hora boirines, qualque núvol prim, però no ha d'anar més. I pel que fa també a Eivissa i a Formentera, temps també tranquil, amb el cel pràcticament destapat durant tota la jornada de demà, amb temperatures màximes més altes. 22 graus, per exemple, ja màxima de Vila, o també 23 de Sant Joan. Formentera, màximes entorn a 20-21 graus. També vent de llevant, una situació marítima molt tranquil·la. Ara ho veiem, en aquest cas, a la Mediterrània Occidental, el vent bufarà del sud-oest, cops que no arribaran a força 3, i una situació a la mà marcada per maró, amb ones entre mig i un metre d'altura. I aquests pròxims dies la situació estarà marcada encara per la tranquil·litat, per l'arribada encara de més aire càlid, per tant, pujarà la temperatura, esperant per divendres i dissabte ascens del termòmetre a màximes de 25-26 graus, sense cap problema cap a l'interior de les illes, cap a la costa una micona més baixes, però així tot, per tot, per damunt dels 20 graus. El cel estarà marcat per núvols prims, que passaran divendres, dissabte, estona cel un poquet més tapat, més enterbolit, així tot no ha d'anar més, aquests núvols deixaran passar el sol, i per diumenge, situació també tranquil·la. Temperatures estables i una situació marcada pel cel, poc ennigulat i com molt qualque ennigulat. De moment, poquetes novetats en la situació meteorològica. Podrem encara veure sortides de sol, com la que hem tingut avui, marcada per aquests núvols alts, núvols mitjans, amb aquest front que passava avui a primera hora i ens deixava paisatges com aquest, en aquest cas, de la badia de Pollença. Bon dia.